Seguim amb la ronda d'entrevistes de cara a les eleccions del proper 14 de febrer i a aquesta hora a qui podem saludar és a la Laura Oliva, número 16 de la candidatura d'En Comú Podem. Molt bon dia i benvinguda. Hola, moltes gràcies. Deixa'm començar parlant de l'àmbit més d'actualitat, no? Que potser és la sanitat, per dos motius. Anem a pams, un motiu és evident, no? La situació actual de pandèmia, per tant, com haurà de ser aquesta recuperació postpandèmica a les comarques centrals i en concret al Bages? Bé, a Catalunya hem d'apostar per una sanitat 100% pública. Crec que hem d'anar cap a un pacte nacional de salut que protegeixi les persones, que dignifiqui també les condicions salarials de totes les treballadores i treballadors de tots els àmbits assistencials i sanitaris. En matèria, m'agradaria puntualitzar una cosa, que és la nostra proposta d'En Comú Podem, i és que creiem que l'àmbit residencial, que és l'únic model, sembla, que ens han explicat i que és únic i hem vist com de degradat estava i dels perjudicis que ha comportat amb la mortalitat tan elevada a les residències, també per una manca de professionals sanitaris, doncs creiem que ha de ser un model de residències públiques, però a banda d'això nosaltres diem que hem d'apostar per un nou model que vetlli per l'envelliment actiu de les persones grans, que puguin fer vida als seus entorns propers, i això passa per augmentar els serveis d'atenció domiciliària, per exemple, per la construcció de pisos comunitaris on puguin fer vida ells mateixos, amb tots els serveis integrals inclosos de salut. Hem d'anar cap a un model que dignifiqui les persones grans i també així combatre l'edatisme i la soledat. Al final, si tenim models més propers i centrats en la persona integrals, és molt millor, i també deixar de banda aquest model que s'ha potenciat per part dels governs anteriors, on s'ha fomentat un model de lucre a les residències. Per tant, cap a un model 100% de sanitat pública que dignifiqui tots els sectors i, a més, apostar per l'envelliment actiu i pels serveis d'atenció domiciliària. El segon motiu que volia posar sobre la taula i que darrerament ha aixecat molta polseguera a la comarca és l'avortament. Més que res al Bages, a Manresa. Exacte, per posar una mica el context. A la Catalunya central, aquí, a l'Hospital de Manresa, no podem avortar quirúrgicament i, per tant, se'ns deriva a les clíniques concertades amb el Departament de Salut. Un model d'externalitzacions i de subcontractacions que tampoc dignifica la sanitat pública i, a més, que és un perjudici per les dones. Per què? Perquè han de fer un viatge lluny de casa, amb un procés que és dolorós, que ho fan soles, la majoria d'elles. I també vull recordar que aquesta mateixa situació passa a l'Alt Pirineu, a l'Aran i a Lleida. Els factors com els religiosos o els objectors de consciència, nosaltres diem que no poden ser motiu per anar en detriment de la salut física i emocional de les dones, i és per això que portem al programa una llei d'equitat territorial també enfocada per poder apostar que aquí a la Catalunya central es pugui avortar. Per què a Vic sí i aquí a Manresa no? Doncs nosaltres volem revertir aquesta situació i, evidentment, ho portem al programa. L'actual situació sanitària ve acompanyada d'una important crisi econòmica. Tot i que les últimes dades d'atur a la comarca no són alarmants, ha augmentat en 35 persones, sí que són les acumulades des de l'inici de la pandèmia i la xifra total de desocupats que frega les 12.000 persones. Bé, en aquest sentit, quina és la possible sortida d'aquesta situació? I, de fet, ja que soc jove, també volia posar, ara que has plantejat dades, que tenim 55.000 joves més aturades respecte a l'any anterior i que la taxa d'emancipació és de les més baixes dels últims 10 anys. Per tant, vull també recalcar que ens hem de focalitzar en construir noves formes d'ocupació, però també especialment centrada en la joventut, perquè si no apostem per ella no hi ha futur. I per això creiem que hi ha d'haver una reindustrialització. Ens hem enfocat en models
de l'hostaleria, amb el turisme, i no hem apostat per altres sectors estratègics. Hem abandonat la indústria, l'hem desmantellat. Per tant, nosaltres creiem que hem d'apostar per tots aquests sectors estratègics. Aquí a la Catalunya central, al Baix, tenim la mineria, tenim la indústria química, tenim sectors agraris, els sectors agrícoles, el turisme ecologista, el turisme responsable i sostenible. Doncs tot això són models que s'han de potenciar, que hem d'enfocar-nos cap a una diversificació de l'economia i de la indústria. I parlant de joves també volia remarcar que per acabar amb la precarietat juvenil hem d'erradicar els contractes temporals que no són per causa justificada, com per exemple una baixa. I a més apostar per l'habitatge, el parc de lloguer públic i destinar-hi també per les persones joves i també acabar amb els models de pràctiques no remunerades i que en tot cas la formació també serveixi per la cotització de la Seguretat Social. Per tant, cal reconvertir el model que tenim des de la sostenibilitat, des de la transició ecològica, també apostant per les energies renovables com a mecanisme per a generar nous llocs de treball. Has tret tres temes interessants que volia posar sobre la taula. Són la pèrdua de pes industrial que comentaves, el sector de la mineria i el turisme. Anem una miqueta pas a pas, perquè, com molt bé has dit, una de les problemàtiques del Bages és aquesta pèrdua de pes industrial. En aquest sentit, per on passa la seva recuperació? Passa per recuperar aquests sectors estratègics i per invertir-hi en ells. Bàsicament, cal una forta inversió en aquests sectors industrials. I no sé si teniu alguna proposta concreta per la situació delicada de la mineria aquí al Bages. Venim del tancament de la mina de Sallent i Balsareny, queixes pel que fa a seguretat, pèrdua de llocs de treball i un llarg etcètera. Sí, hem de lamentar els accidents que hi ha hagut recentment i nosaltres el que portem al programa i més concretament és revisar el pla director en matèria de seguretat per les treballadores i els treballadors, però també en el que és la gestió dels residus. Hem de revisar com es fan i que siguin sostenibles i no contaminants. I per últim, un sector castigat per la situació actual és el turisme. Sense anar més lluny, la setmana passada parlàvem, per exemple, d'aquest 73% menys de visitants a Montserrat, que és representatiu arreu de la comarca. Sí, evidentment. Això és fruit d'apostar per aquest model no únicament i exclusivament turístic. Nosaltres diem sí al model de turisme, però des de la sostenibilitat i des de la cura del medi ambient i, evidentment, que hi haurà d'haver fons destinats per part de la Generalitat a recuperar tots aquests sectors més tocats. De fet, des del govern de l'Estat s'han donat, gràcies també a la força que tenim allà, ha estat amb el govern de coalició 3.000 milions a la Generalitat perquè pugui fer polítiques per la recuperació econòmica i social. Passem a la mobilitat, a les comunicacions. El Bages arrossega principalment tres problemàtiques que cada any es posen de manifest d'una manera o una altra. C55, el peatge de la C16, si no m'equivoco, i la R4 de Rodalies. En aquest sentit, cal una millora ràpida i urgent en matèria de mobilitat i de comunicacions. Evidentment, el Bages pateix de greus dèficits de mobilitat i és per això que hem de continuar apretant a l'Estat per un cantó per les inversions que s'han de fer a Rodalies. És nefast que continuem amb uns trajectes que duren 1 hora i mitja per arribar a Barcelona, però que en la majoria de casos, aquelles que hi anem a treballar, parlo per mi mateixa, perquè treballo a Barcelona, hem d'agafar el metro i destinar-hi 20 minuts més a arribar al lloc de treball. Al final es converteix en una odissea, I què acaba passant? Que la majoria de les vegenques i vegencs agafem el transport més fàcil i més ràpid, que és el cotxe, però tenim una C55 congestionada i nosaltres creiem que hem d'alliberar el peatge de la C16 per descongestionar la C55. Evidentment que s'ha de fer una forta inversió en els transports públics. De fet, si volem canviar el model de mobilitat i de sostenibilitat que nosaltres defensem, un model cap a la transició ecològica, hem d'apostar per el transport públic,
també apretar perquè els ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya tinguin més freqüències i redueixi el temps d'arribada a Barcelona. I una de les propostes que nosaltres creiem que són essencials és la del tren Trambages, un projecte que el 2009 va quedar apartat. I ara nosaltres diem, amb els diners que l'Ajuntament diu que s'ha de soterrar l'estació dels ferrocarrils, més fons d'inversió europeus, volem apostar per una mobilitat que seria clau, no només amb clau catalana, sinó per connectar tots els pobles i municipis del voltant i per fer-lo arribar a zones més perifèriques i als polígons industrials. Per tant, també portem aquesta proposta que creiem que és factible, que és molt bona i que ajudaria a interconnectar amb xarxa a tots aquests pobles del costat. Podríem arribar a Sallent, podríem arribar a Súria o a Sant Joan de Vilatorrada. El que està clar és que les millores pel que fa a la mobilitat per carretera repercutirien directament a les millores en mobilitat per transport públic. Per això és urgent no només la millora en un dels dos sentits, sinó en tots dos. Tots, però nosaltres apostem, evidentment, per uns transports públics forts, perquè al final també és així com garantim que tothom es pugui desplaçar. No tothom té vehicles privats ni se'ls pot permetre i, a més, que això va en deteniment del medi ambient i de la sostenibilitat. Per tant, transports públics 100% i també pel que fa als joves, volíem crear una targeta integral de transport per tot el territori català. Tampoc és just que nosaltres, que estem més lluny, paguem molt més per anar a Barcelona. Al final, les tarifes tampoc són justes i estaria molt bé que fossin integrades a tot el territori català. I encara relacionat amb el tema de comunicacions, no sé si aquesta millora repercutiria de manera positiva, beneficiaria el moviment de població que va a pobles més petits perquè pot teletreballar. El teletreball que sembla que ha arribat una mica per quedar-se i això fa que molta gent que viu a les grans ciutats es traslladi en pobles petits i això, cosa que ajuda contra el despoblament, que també és un problema en pobles petits, en micropobles que tenim aquí al territori. En aquest sentit, és en clau positiva. No sé si això, la millora de les comunicacions, beneficiaria també en aquest sentit. Està clar que la millora de les comunicacions beneficia en molts sentits, des de l'accés a la cultura, l'accés al comerç, de potenciar també els nuclis, també més despoblats. Al final, si tenim una millora de la connectivitat, el turisme que parlàvem, podem fer turisme més fàcilment. Actualment ho tenim molt difícil, hem d'agafar sempre el transport privat per poder-nos desplaçar a pobles molt propers. Per tant, evidentment, que una millora de la interconnexió de totes les xarxes, una xarxa integrada de transports públics digna, millora les desigualtats territorials i, evidentment, que té una repercussió positiva per tots els sectors, el sector social, el sector cultural, el sector econòmic i també personal. Recentment, molts pobles han de fer front també a ocupacions. Molts pobles de la comarca es troben en aquesta situació. En aquest sentit, com s'haurien d'afrontar des del govern? L'ocupació. Ocupacions d'habitatges. Bé, a mi m'agradaria dir que l'ocupació, primerament, no es fa perquè es vulgui, perquè a vegades parlem d'ocupació i sempre també discriminem i jutgem a un sector que és el més vulnerable i més afectat perquè no podem garantir polítiques socials que els permetin tenir una vida digna. L'ocupació, evidentment, que és un problema i per això cal apostar fortament per construir habitatges públics. Tenim un dèficit aquí a la comarca d'aquests. En ajuntaments on governem i amb el poder que tenim, perquè això és competència de la Generalitat, hem construït 2.000 pisos de lloguer social a Barcelona, per exemple. Per tant, hem de fer també una aposta i una clara inversió cap a reduir aquestes problemàtiques i això passa per és un conglomerat de coses. Al final, si tenim
una equitat territorial i dignifiquem tots els barris, totes les persones, els garantim millors condicions de vida i a més ho potenciem en parc de lloguer social i públic, garantim reduir aquesta ocupació, que al final es fa perquè no tenen bones condicions per viure. De fet, ja que m'has comentat d'això, volia recordar la nostra aposta per la llei d'un pla de barris verd. Aquest pla de barris verd el que vol precisament és aconseguir acabar amb la desigualtat territorial i l'aposta clara és la rehabilitació social, ambiental i econòmica de tots aquests barris més degradats. De fet, aquí a Manresa tenim per un cantó un dels barris més rics de Catalunya, podria ser el Passeig, i per l'altre tenim les Escudines o el nucli històric que està completament abandonat. Nosaltres vam portar al Parlament de Catalunya una proposta per un pla de barris integrat que anés concretament destinat a les Escudines i no hem vist ni com l'Ajuntament ni la Generalitat han executat cap sol euro ni cap proposta quan es va aprovar al juny del 2020. Per tant, també volem fer una forta inversió que seria, per exemple, de 1.500 milions d'euros en 5 anys, que anirien destinats sobretot a aquests barris degradats i que necessiten un canvi urgent per dignificar totes aquestes persones que hi viuen i per acabar amb la segregació, perquè al final en els més edats hi acaba vivint la gent més pobra i amb menys recursos i nosaltres no volem barris de primera i de segona, sinó que volem barris justos i per tothom. Ja per anar acabant, una pregunta més en termes generals. El lema de campanya de la vostra formació és el canvi que Catalunya mereix. M'agradaria preguntar-te per on passa aquest canvi que proposeu. Doncs aquest canvi que proposem i que mereixem totes les catalanes i els catalans passa per una Catalunya amb un pacte nacional per la salut pública i per la sanitat, per la justícia social, per l'ecologisme i per el feminisme. Passa al final per un govern d'esquerres que sigui útil a la Generalitat i per acabar amb la desgovernabilitat que ens ha anat acompanyant tots aquests anys i amb les retallades que vam patir també amb els governs convergents. Per tant, per recapitular-ho una miqueta, per resumir, molt resumit, sanitat 100% pública seria un dels punts, l'atenció tant a la gent gran com als joves del territori i un transport públic potent. I ara, per acabar, ens explicaves aquesta empenta als barris més degradats, per dir-ho d'alguna manera. Dit això, si et sembla, acabem amb una petita bateria, 5 preguntetes per conèixer millor tu una miqueta més els gustos, per dir-ho d'alguna manera, d'acord? Són 5 preguntes molt fàcils. Som-hi. Ens agradaria que ens recomanessis un llibre. Un llibre, Una cambra pròpia, de la Virginia Woolf. Una pel·lícula? És que en tinc moltes, Em costa triar, per exemple, Lost in Translation. Per acabar de completar el triplet, una sèrie? Una sèrie, Borgen. T'ha sorgit algun hobby inesperat durant el confinament? No, la veritat és que no, que he estat... Jo soc infermera i he treballat 100%. No he tingut temps de confinar-me, més perquè vaig agafar la Covid i vaig estar 15 dies, però vaig estar teletreballant des de casa. Per tant, molta feina i poc temps per hobbies. Doncs acabem amb un lloc del Bages. Amb quin lloc del Bages quedaries? Montserrat. Com? Montserrat. La fantàstica Montserrat. Doncs res més. Laura Oliva, número 16, recordem, de la candidatura d'en Comú Podem. Moltíssimes gràcies per passar avui per la central. A vosaltres. Merci.